Jo crec... Perquè ens haurem de treure la mascareta, Laura? Jo crec que no, més val que la deixem. Millor que no, A veure... Ja estem. Ja hi som, sí. Ja van arribant. Perfecte. El que passa és que jo no sé si veuré les preguntes. Vaig agafar-me... Em dones l'iPad, sisplau, aquí? Perquè si no, no veuré les preguntes. Perquè és molt petita la lletra. Hola a tothom! Hem arribat in extremis, la consellera Ponsa i jo. I ara estem aquí en directe. És que com que estem així, amb aquesta distància, què creus? Bé, no? Quasi que em poso les ulleres perquè ho veig malament. És que no has de veure-hi aquí, No pateixis que ara Veig tot tan petit que jo em crec que cada dia connectaré perdo més vista. Per veure... Les ulleres amb la mascareta és un... No, pitjor. És un rotllo perquè se m'entela, o sigui, ja em miraré d'així. A veure... Intentarem... A veure... Per poder veure les preguntes... A veure... Un minut, que estem de seguida amb vosaltres. A veure... I demanarem a la Carme que ens passi... Igual ens les pot passar allà les preguntes, no? Perfecte. Molt bé, doncs molt bona tarda. Estic molt contenta de rebre a casa meva, perquè estem fent un Instagram Live des de casa, a la meva biblioteca, a la consellera de Cultura, l'estimada Àngels Ponsa. I estic molt feliç que hagi acceptat fer una d'aquestes converses que estem fent per poder parlar de temes que formen part de les polítiques culturals, de les polítiques de present, sobretot de les polítiques de futur, i que ho faci una persona amb qui hem tingut el privilegi, jo l'he tingut almenys, que formés part del meu equip. Com sabeu, vaig ser consellera de Cultura, aquest segurament és el més gran honor que he tingut en l'exercici del servei públic, primer a la Institució de les Lletres Catalanes. La institució era la part més petita del Departament de Cultura i després, com a consellera de Cultura, és una part del departament més petit pressupostàriament de tot el govern. Però en qualsevol cas, va ser un moment molt especial i amb l'Àngels a vegades ho hem comentat perquè sortíem del 155. Veníem d'una intervenció que va ser molt difícil d'erradicar, de tornar a la normalitat. Sempre hem agraït la feina de les ADIC, dels treballadors que van mantenir-se fidels i ferms davant del que va representar l'aplicació de l'article 155 i poder entrar a la Conselleria de Cultura per recuperar-ne la normalitat i fer-ho. Moltes vegades em preguntaven, això serà una bicefàlia amb el conseller Puig? I jo sempre deia, no, això serà un tàndem amb el conseller Puig. I això és el que vam fer equip. Vaig fer un equip entre les quals direccions generals tenia a la consellera, ara la consellera Ponsa, Àngels Ponsa, i vam poder fer una feina molt intensa i pensem que molt necessària per poder prendre el pols a les necessitats del país, i com que pensem fermament que la cultura és una eina de construcció nacional, que és una eina de reconeixement nacional i que té un paper i juga un paper fonamental, l'ha jugat en el catalanisme polític, que en aquests moments ja forma part de l'evolució natural, que és l'independentisme, que és on ens trobem, doncs la veritat és que la cultura, la identitat són la nostra raó de ser, el nostre ADN, sempre des de l'obertura, sempre des de la inclusió, sempre des de la combinació de la tradició i la modernitat. El Departament de Cultura ha intentat fer ús d'aquestes eines per contribuir a tirar endavant el país. A la consellera li ha tocat ser-ho en temps de pandèmia, que són els temps més insòlits, més inèdits i més inesperats també, i està fent una feina per demostrar que la cultura és segura, per demostrar que la cultura ha complert, ha fet els deures, s'ha actualitzat, sempre amb aquesta capacitat que té la cultura per donar comptes del batec dels nostres temps i què hauríem fet en temps de pandèmia. Molta gent ha descobert la cultura també en temps de la Covid-19
i han estat finestres obertes a l'oci, a la distracció, a la salvació gairebé, al creixement, a la formació, a l'entreteniment, i per tant molta gent s'ha convertit en consumidor de cultura en temps de pandèmia. Esperem que ja no ho deixin de ser. Benvinguda a casa, Àngels, benvinguda a les converses. M'ha dit la consellera Ponsa que és la primera conversa que fa a través de l'Instagram Live. I per tant també és un goig poder-la tenir aquí amb nosaltres. Et dono la benvinguda i gràcies per formar part de l'equip que creiem en la cultura i continuem treballant per ella encara que sigui en temps de crisi. Que va, moltes gràcies a tu, Laura, també consellera. Em fa molta il·lusió ser en aquesta biblioteca, t'ho dic així d'acord, perquè és la biblioteca que tantes vegades et veiem, que tu, sigui per temes, exacte, del congrés, sigui per qualsevol tema, sempre estàs rodejada de llibres i és veritat que ara hi reconec moltes de les imatges que hi veig, o sigui que em fa molta il·lusió ser a la teva biblioteca perquè sé que per tu també és un espai, no?, especial. I tant. El privilegi és per mi de poder compartir aquesta trobada. Crec que, com tu bé has dit, no?, vam treballar en un moment molt complicat també, que era el moment de la represa després del 155, quan la fins llavors directora de la institució, amb la qual també vaig tenir el privilegi de poder participar i de poder-hi treballar. Teníem els rols canviats, llavors ets tu diputada i jo directora, és veritat. Pues sí, tens raó. I va ser això, de poder participar en el teu equip com a directora general en un moment que la teva empenta i la teva empremta, diria les dues coses, que vas agafar amb la teva capacitat de lideratge, la gestió també, perquè era un moment que hi havia d'haver molta gestió, perquè veníem d'on veníem, no? Veníem d'un 155 que havia desertitzat moltes coses i que tu vas posar-t'hi amb aquesta capacitat de treball que tens, que jo crec que és envejable, perquè la gent que hem treballat amb tu ho sabem i ho podem dir. Jo m'admirava a vegades de veure les hores que arribaven que s'havien escrit els missatges, i jo pensava, aquesta dona no dorm. Més d'una vegada li deia, però tu quan dorms? Perquè jo si no dormo estic morta. Ara dormo poc, també, però... També ja ho veus. Jo pensava, ostres, aquesta capacitat, no?, i també l'empatia, no?, l'empatia d'un sector que necessita molt d'aquesta correspondència, de trobar algú a l'altre costat, que tu tenies, que tu has tingut amb el sector cultural, que jo crec que tenen un bon record del teu pas per la conselleria, que a tots ens hagués agradat que hagués sigut més extens, però i que ens va saber molt greu el moment que vas haver de marxar, perquè tu sempre vas dir que no era volgut, sinó que era com acte de servei, gairebé. Exacte, com acte de servei, per tant, no podíem més que agrair-t'ho, però alhora també ens sabia greu, no?, que marxessis. I aquesta empremta amb moltes coses i en posar coses al capdavant, en projectes que van començar quan tu vas agafar el lideratge de la conselleria, que seguim. Un dels temes és aquest paper transformador de la lectura que tu bé dius en el teu llibre, que encara l'he començat però no l'he acabat, que també és el paper transformador de la cultura, no?, i que sempre feies aquest paral·lelisme. Jo crec que en la gestió del Departament de Cultura has deixat una empremta i una trajectòria a seguir. I això la gent que ens dediquem en aquest servei l'hem de valorar i l'hem de reconèixer. La veritat és que ara l'Àngels esmentava uns orígens en el Departament de Cultura després del 155, on el que vam haver de fer és treballar amb molt poc pressupost, per tant amb unes condicions econòmiques de molta precarietat, perquè veníem encara d'una pròrroga pressupostària, i per tant, si no hem tingut pressupostos fins a aquest mateix any, imagineu-vos la dificultat. Però com que sempre m'he trobat en escenaris on les dificultats econòmiques hi eren presents, com es supleix això? Naturalment es supleix amb feina, naturalment, amb la capacitat de treball, però sobretot amb això que deies, amb empatia, amb saber escoltar, amb saber estar al costat de les persones que tenen les dificultats, que tenen problemes, mirar d'acostar-nos als sectors i de ser capaç de trobar solucions, de trobar acords, d'estar molt al costat de la gent.
I de fet va ser una feina també de voler visibilitzar la cultura, prestigiar la cultura, donar-li la dimensió central que té. Vam tenir la sort de tenir un president com el president Torra, un gran aliat, efectivament, és la paraula, amb la cultura. I a mi m'agrada recordar que vam poder fer l'únic Consell Executiu Transversal Plenari que hi ha hagut monogràfic, es va fer en matèria de cultura. Vam saber anar espigolant, anar detectant de totes i cadascuna de les conselleries quina sèrie d'activitats es duien a terme en un àmbit cultural. I són arreu, des de les cultures de la pau, des de cicles de literatura a les presons, a tots els àmbits hi ha activitats que són de naturalesa cultural. I vam treballar perquè si els pressupostos estaven en aquell moment de dificultat, també hi hagués una conscienciació per la cultura a cadascuna de les conselleries i per tant que destinessin dels pressupostos de cada una de les conselleries més recursos a les activitats culturals que s'hi feien. I va ser una fotografia imponent, no? De tot el govern treballant per la cultura, reconeixent la cultura i acompanyant la cultura. Vam fer també altres projectes com el de la Mancomunitat Cultural. A mi m'agrada dir, i ara ho compartirem també, espero, amb la consellera, que moltes vegades es pensen la gent, hi ha una anècdota concreta que a vegades jo recordo, que era un dia passejant per Bellvitge, que un senyor em va veure passar i em va dir «menos lazos amarillos y más gestionar, más trabajar». I clar, jo em vaig aturar, vaig anar a parlar amb aquell senyor i li vaig dir «escolti, vostè es pensa que perquè jo porti un llaç groc deixo de fer la meva feina? Jo em llevo, travesso el país de punta a punta, faig tota la feina que he de fer en tots els àmbits, acompanyant a tots els sectors, i a més, el senyal de portar un llaç groc, el color groc, que és el color que ens fa presents als absents, és una manera de mostrar la anormalitat democràtica a la que estem, per no fer veure que tot és normal, perquè jo sempre recordo que quan vaig prometre el càrrec de consellera, i estic segur que tu també ho vas fer, saps i recordes perfectament que el conseller legítim, que el nostre estimat Lluís Puig és a l'exili i que d'altres consellers són a la presó, i el dia que a més això va passar, que era quan recuperàvem el govern després del 155, teníem allà els familiars dels presos i dels exiliats. Per tant, és una responsabilitat no facilitar a l'Estat que ens oblidem del que va passar, de com va passar i de com cal treballar per revertir aquesta situació i que això deixi de ser una realitat de manca de drets, de manca de capacitat de respectar al final el mandat democràtic. En canvi, la feina va ser frenètica i la feina va ser d'inspiració republicana. Vam completar el sistema de lectura pública. Tu llavors era el teu negociat. I vam també treballar per completar el sistema d'arxius. És a dir, estàvem completant projectes que donen compte de què és Catalunya, de com en època de Prat de la Riba vam dissenyar una sèrie d'estructures que no s'havien arribat a completar, que la societat civil catalana havia sempre hagut de suplir tota la inversió que no s'ha dut a terme per part de l'estat espanyol, com ha passat en tants altres àmbits, des de les autopistes, per això la fortalesa del nostre teixit associatiu, la importància que té culturalment. I per altra banda, doncs, totes aquelles polítiques que nosaltres podíem fer ara amb migradesa de recursos tinguessin almenys aquesta orientació de completar culturalment un país, sent sensibles a la tradició però estan oberts a la modernitat. I tu, amb els centres d'art, que també formaven part, doncs vam intentar teixir aquesta també xarxa territorial, descentralitzant la cultura, descentralitzant també els equipaments. Sí. I això que deies molt bé, de l'impuls a la mancomunitat cultural, aquesta forma de treballar amb aliances institucionals que tu vas impulsar i que seguim, perquè estem convençudes, en aquest sentit, vas marcar aquest camí, de que les coses difícilment, en moments tan complicats, tu et va tocar viure el 155, la migradesa de pressupost, no és que ara puguem tirar campanes al vent, però hem anat avançant una mica. Que hi ha maneres de fer, aquestes aliances que hem dit i que durant la pandèmia també han donat molt bons resultats i que val la pena perquè donen el seu fruit, cada un en el seu àmbit i en la seva competència, però després tots junts arribem més lluny, no? És allò que no és qüestió
de qui passa primer, sinó de fer-ho tots junts. Hi ha una cosa també que l'has mig dit, però que la vull posar en valor, que és que no es quedava cap acte per cobrir, fos en una punta del país o fos en l'altra. Per tant, la resposta en aquest senyor de Bellvitge estava molt ben donada, perquè era com el do de la ubiquitat a vegades, dius, però com pot ser, allò al mirar l'agenda, com pot ser que si està aquí a la Tortosa a les 5 pugui ser a les 7 no sé, per posar algun exemple, doncs a Mataró. Sí, doncs l'acte es feia a les 5 a Tortosa i a les 7 es feia a Mataró, o sigui, era tot, i era així, l'agenda era aquesta, no quedava cap acte per cobrir. La resta d'equip, quan algú que passa al davant fa això, doncs no et queda més remei que, vamos, que seguir i que fer-ho, i això també és un aspecte que... Jo t'agraeixo que ho diguis, perquè realment el de l'ubiquitat no el tinc, el de la teletransportació ja m'ajudaria molt. Ara mateix vinc d'una exposició a Sant Adrià de Besòs amb el Bigman, amb el Jordi Magrà, que fa aquestes obres d'art, que ha posat durant tant de temps el seu talent al servei de l'ajuda a les caixes de solidaritat, amb les vendes dels quadres que ha fet de tots els represaliats, els polítics exiliats, i em deia, però eres a Sant Sadurní, vens del Penedès, i sí, realment aquesta és la vocació de servei la intento traslladar també amb aquesta possibilitat de traslladar-nos no només la intenta, sinó que l'aconsegueixes, o sigui que jo això també em dono fe, en soc testimoni de primera mà, no? I per tant, bé, doncs són d'aquelles coses que quan una persona vol encapçalar un projecte, doncs també s'han de tenir en compte, no? I també aquesta, una mica diguéssim, la frase o la pràctica, més que la frase, de dir, no calen lamentacions, més solucions, o sigui, busquem resoldre, busquem en un moment que és complicat, que no tenim un pressupost, que acabem de sortir del 155, que era el moment teu, doncs escolta, busquem, siguem imaginatius, mirem, busquem aliances, fem això que deies tu ara molt bé, que explicaves, que va ser el primer Consell de Govern que es va parlar sobre cultura, que també està molt bé de posar-ho de relleu. I bé, doncs amb aquesta presència que també sempre has tingut a les persones preses, de les exiliades. El Lluís des del primer moment va formar part del Consell de Direcció, segueix formant part del Consell de Direcció de manera activa, perquè entre tots hem de poder-hi... Jo crec que això que va ser una voluntat de sumar, de construir, aunant aquests esforços, i també, ara que ho deia l'Àngels, quan algú està al capdavant d'un equip ha de transmetre aquest entusiasme, ha de transmetre aquesta voluntat de que tothom treballi com un rellotge posant-se al servei de les necessitats, en aquest cas nostre, doncs, aleshores dels serveis, dels entorns culturals, de tots els sectors de la cultura. Però ho vam fer també construint amb una manera de fer diferent. Vam fer un equip paritari. La nostra conselleria ja ho va ser, expressament, volgudament, per fer una manera, de mostrar una manera diferent de fer les coses. I vam fer un equip de persones en què cadascú pogués ser especialista en les seves àrees. Això també sembla de vegades que la política està denostada perquè sembli que no. Hem posat a persones amb experiència, amb solvència, que siguin capaços de crear aquests projectes i amb aquesta capacitat de sobreposar-se davant de les adversitats, perquè és el que tu ara explicaves, Àngels. Clar, el pressupost era el que era. Bé, nosaltres ja estàvem treballant perquè pogués créixer, com hem intentat després que creixés. Però amb el que teníem, havíem de fer el que fos, buscant aliances, sent imaginatius, intentant trobar maneres de sempre escoltant el sector, perquè diem sempre que qui té un problema ja dona una part de la solució, fa falta escoltar. I aquesta és una manera de fer que jo sé que tu també et caracteritza i que els sectors culturals et reconeixen, perquè sempre... He copiat coses, diguéssim que sempre va bé que algú passi al davant, no? I vas copiant i vas pensant les coses que t'agraden de la persona, i en aquest cas això, no? Aquesta escolta activa, aquesta capacitat d'empatitzar, no sé, de tenir una connexió més enllà del que és una
simple gestió, que ja se suposa que la gestió hi és, ja la portem incorporada. Exacte, però hi ha un plus amb tot un seguit de capacitats i de voler-les desenvolupar també, no? Exacte. I llavors també hi ha qüestions que ens identifiquen molt. Ara potser estem parlant del que vam fer, tenim també el repte de continuar mantenint la centralitat de la cultura, la seva importància com a eina, naturalment, de creixement individual, de creixement col·lectiu, d'element transformador de la societat, però també amb el seu pes específic dins la capacitat de creació de riquesa, en el producte interior brut, amb l'aportació d'aquesta transversalitat que també té el món de la cultura, que en determinades qüestions té a veure amb preservar, amb llegar allò que hem rebut, tota la part museogràfica, tota la part, però sempre té un component de renovació, de modernitat, de mirada posada al futur. I també, en aquest sentit, l'ús de les eines digitals que vam incorporar d'una manera troncal a la política pròpia del segle XXI, que fa ús de les eines del segle XXI, amb apps, amb tota una manera de desplegar-nos en l'àmbit cultural, amb innovació i amb capacitat de servei a les necessitats de la ciutadania. El programa Biblio, que ha estat ara mateix, s'ha revelat com un dels programes més exitosos. Brutal durant la pandèmia, han crescut amb índex, o sigui que tant treballar pel Pla Nacional de Lectura, jo a vegades faig broma amb això, no? Perquè la Laura amb el Pla Nacional de Lectura era, i continua sent, perquè ara justament un dia d'aquests fem ja la constitució del Consell Nacional per la Lectura, i que és lògic que un país lluiti, sobretot un país com el nostre sense estat, perquè els índexs de lectura s'incrementin, i ara resulta que gràcies a tenir aquestes eines que ella sempre ha tingut, aquesta visió molt tecnològica de qualsevol dels prismes, de qualsevol dels aspectes de la cultura, ens ha ajudat una barbaritat en el moment que comença la pandèmia a mig març, i també fruit d'aquesta aliança institucional que tenim a través de la Mancomunitat, i també aquí cal afegir-hi l'Ajuntament de Barcelona, fem d'accés universal a l'eBiblio, de manera que, clar, ha sigut la salvació i els índexs s'han multiplicat. L'altre dia en una compareixença al Parlament, bueno, no era compareixença, sinó que era una interpel·lació. Sí, molt bé. Doncs ho vam poder posar negre sobre blanc, i clar, quan ho veus fa goig, però tot això ve també d'aplicar la tecnologia a la cultura. Absolutament, de veure-ho com un element potenciador i multiplicador, no que representi una tria d'exclusió. I en aquest cas, moltes de les reticències que moltes vegades es poden tenir quan apareix una novetat, en aquest sentit, amb un instrument de lectura, ara s'ha vist que en èpoques de necessitat, en èpoques en què no s'ha pogut físicament anar a les biblioteques disposen de les eines perquè el seu contingut surti cap enfora, no? La transformació que han patit les biblioteques en els últims temps, que ja no són només les cases dels llibres, sinó que també són espais on es produeixen... Cases de cultura. Absolutament, amb tota mena d'intercanvis culturals. Això tu que les coneixes bé, perquè te les has patejat. Les he recorregut totes, gairebé totes. Saps bé que cada vegada la biblioteca acaba sent aquell equipament, primer dels més ben valorats per la ciutadania, perquè cada vegada que es fa una enquesta d'usos d'equipaments surten de les més ben valorades, però és gràcies a això que dius també, que s'han sapigut posar al dia i que s'han sapigut impulsar, i que des del govern s'han sapigut posar eines perquè sigui així, i en aquest cas tu en tens una bona responsabilitat. Són fonamentals, són espais de transformació cultural perquè són espais de cultura viva. Molta gent pot pensar que només hi ha els llibres, que només són actius quan algú els llegeix, però no, hi passen moltes coses. Tenim una xarxa de bibliotecàries extraordinàriament creatives que fan clubs de lectura, que ara els han fet també virtualment durant temps de pandèmia, on s'han convertit en equipaments culturals de primera magnitud, on realment els ajuntaments disposen de les biblioteques com un d'aquests espais prioritaris. I de forma molt transversal, perquè abarca des dels més petits, amb les hores del conte, amb totes les activitats que es fan al voltant dels més petitons, fins a la gent més gran, que ara potser no, perquè els hem de preservar, d'estar més en contacte amb altra gent, però que fins abans de la pandèmia, i esperem que després també,
és un espai on ells s'hi senten molt a gust. Llegeixen el diari, participen d'exposicions, de xerrades... A vegades fan els deures amb els nets quan surten de l'escola. És a dir, que la biblioteca realment ha estat una de les apostes de país des de fa molt de temps. El conseller Mascarell també era una de les seves dèries i tant de bo que tothom continuï tenint aquestes dèries. Però al costat d'aquests equipaments que hem intentat completar, d'aquestes xarxes del sistema de lectura pública, de les xarxes d'arxiu, també en l'essència de la cultura, i en el cas nostre d'una manera específica per al fet que som una nació sense estat, la llengua és un d'aquests elements nuclears, és un d'aquests elements que ens identifica, ens explica. Aquests dies estan molt... des del meu punt de vista, d'una manera desafortunada, en primera línia de l'actualitat, perquè la llengua és un element de comunicació, és un element d'integració, és un element que ens defineix i ha estat, des de la immersió lingüística com a gran guany de la societat catalana, com a gran aportació, riquesa i sobretot un tresor que cal preservar i que hauríem de mantenir al marge de qüestions partidistes, perquè és un dels grans consensos de país. La llengua és fonamental i bé, jo vaig tenir aquesta voluntat de que la llengua fos especialment central i nuclear, perquè si no ens en preocupem nosaltres és obvi que no ho farà ningú. En aquest sentit, a mi m'agradaria molt, si soc presidenta d'aquest país, poder utilitzar íntegrament el català en les rodes de premsa sense necessitat de canviar el castellà quan et diuen, no? En castellano, por favor, no. La manera de prestigiar aquesta llengua és utilitzar-la en plena normalitat. De fet, nosaltres estem per la subtitulació també en el cinema, doncs també en aquest cas que es pugui fer. Cada vegada més és el que passa arreu del món i hem de poder-ho fer amb absoluta normalitat, perquè la llengua és el nostre element integrador i tothom que vol ser català, que tenim els col·lectius de No em canviïs la llengua, que són persones que ens han fet moltes vegades tenir una consciència lingüística que potser ens ha faltat i que hem de recuperar naturalment si volem preservar-la com a eina de present i sobretot de futur. I tant, plenament d'acord. Tenim aquí preguntes relacionades amb la llengua. Ens parlen de la castellanització de TV3 i ens diuen si això no és fruit de la gestió del govern. I la veritat és que la llei d'autonomia que té la televisió, que és creada pel Parlament de Catalunya, fa que el que calgui és que la direcció de la Corporació i de la Televisió de Catalunya i de Catalunya Ràdio s'assenyeixi al que són les seves lleis fundacionals, la seva raó de ser, que és precisament la de normalitzar, potenciar, difondre i protegir l'ús de la llengua catalana. Ens parlen també de si aconseguirem pujar el pressupost per cultura, els esforços que hem fet perquè això sigui així. És evident que un país que vulgui ser un país de futur ha d'apostar per la cultura i ha de valorar-la com posem valor a les coses, no? A vegades ens pensem que una cosa que no té una dotació econòmica, que no val alguna cosa, és que no val res i realment hem de treballar, continuar treballant per convertir la cultura en aquell espai que rep des d'un punt de vista pressupostari allò que li correspon, en justa mesura amb l'aportació que fa les indústries culturals, les empreses de la cultura en el PIB. I també pensant sempre que la cultura és una inversió, no és una despesa, o sigui, l'hauríem de posar al capítol, perquè és inversió en la salut mental, en la salut emocional. Aquests dies que estem intentant també treballar en l'aspecte vinculat, salut i cultura, tant amb la Universitat de Vic com amb la Universitat de Barcelona, convençuts d'això, que hauríem de posar-ho en el capítol de les inversions, la cultura, no el de les despeses. Sempre, és una inversió. De fet, hi va haver programes que vam impulsar des del Departament de Cultura que tenen a veure amb enquestes fetes i estudis fetes des del punt de vista sociosanitari, en què es demostra que la gent que viu
la cultura, que per tant assisteix amb normalitat i assiduïtat al teatre, al cinema, a exposicions, que fa turisme cultural, és a dir, tota aquesta riquesa era una inversió en salut física i en salut mental també. I a França, que són un país on valoren la cultura, la tenen al centre del que són els pilars d'un país, i per tant la llengua i la cultura, també tenen calculat la inversió que representa quan algú es desplaça fins a un gran equipament, l'ús que fa del transport públic, l'ús que fa dels serveis de restauració, etc., com a part d'aquesta inversió en l'activitat del país i, per tant, com una riquesa i no com una despesa, que és que tot sovint es tendeix a veure com si fos una cosa que al no tenir el valor, la inutilitat de la cultura, per fer servir el concepte de Nucho Urdine, que parla d'això, de la necessària inutilitat de la cultura, perquè ens és necessària, però podria no ser des de la perspectiva de la creació. Un poeta ha d'escriure un poema, doncs un poema no és utilitari com un pont que et permet anar d'un lloc a l'altre, però igual la poesia fa ponts en moltes coses i ara ho hem pogut viure i veure. I fa que en un moment determinat el teu ànim no baixi, sinó al contrari, s'enfili i t'ajuda a viure, i a nivell emocional en la societat que vivim, doncs cada vegada és més important. Tens una pregunta per tu, perquè diu, consellera, ja que esteu involucrada amb el món coral, potser és la consellera, tu. Quan es podran reiniciar els assajos? Em sembla que és una pregunta directament per tu, Mira, aquesta tarda en el Consell de Direcció hem parlat d'aquest tema perquè justament la directora general de Cultura Popular i Tradicional, l'Àngels Blasco, l'ha posat sobre la taula, sobretot a nivell de corals. Els assajos a món coral, val, sí, perquè els altres ja s'han reprès. A veure, estem ara encara esperant que el Procicat ens ho validi, però tal com s'ha plantejat la represa dels assajos, amb la distància, amb els espais ventilats, amb tot un seguit de mesures, hauríem de no trigar molt. Jo ja no m'atreveixo a posar una data, perquè quan el Procicat actua, doncs no sempre estem d'acord. Però hi ha tot un seguit de mesures que un cop les puguin valorar, jo crec que no hem de trigar que ens autoritzin. I parlàvem de que els vols de Nadal es puguin fer algunes cantades de Nadales i coses que no seran en el format que estem acostumats, inclús enguany el Masies participatiu també es fa en format virtual, perquè clar, no són nuclis, no són bombolles, no són grups bombolla, gent de molta, i era inviable fer-ho, i ells ja s'ho van plantejar així. Però també s'han plantejat una cosa positiva, que a vegades de la necessitat en fem virtut, perquè el món de la cultura, com que creatiu més una estona, doncs han fet de manera que el Masies participatiu pugui arribar a totes les residències de gent gran, a tots els casals d'avis, als hospitals, a un munt de llocs que abans no arribava, perquè tu anaves a veure el Masies i ja està, qui anava i només es veia allà. Doncs aquest any s'ho han plantejat amb aquesta fórmula. Doncs mira, també és una possibilitat que tindrà més gent de poder... També vam veure exercicis de creativitat com els diversos músics de Liceu i el cor de Liceu quan van cantar en temps de pandèmia el Nessun Dorma, en què ens van construir a partir de la suma de pantalles on podíem veure tots els instruments i tots els cantants. És a dir que també en temps de dificultats la cultura sempre aconsegueix sobreposar-se, per això hem d'estar al seu costat, per això hem de mai fer cap tancament sense un finançament que ajudi a poder tirar endavant. Però la veritat és que la ferma convicció del govern de la Generalitat de Catalunya amb la cultura és inequívoca, va ser un dels mandats del president Torra i formem part d'aquesta legislatura, i ens pregunten que fa un temps que el govern va declarar la cultura com un bé essencial i la gent vol saber exactament què significa. Jo n'he fet una reivindicació també, els he apretat molt, ja ho saps, al Ministeri, treballem sempre de manera coordinada. Sort en tenim. A veure, significa una certa preservació, que no vol dir
total, perquè ja heu vist que ara en el tancament doncs, no hem pogut estalviar-lo, hem hagut d'acceptar aquest tancament d'una part de la cultura, però sí que ha servit per fer la cirurgia fina de que no hem tancat tot el sector cultural, sinó que les biblioteques, els museus, les galeries d'art, les llibreries, els espais expositius, els centres de creació, els assajos, els rodatges, tot això ho hem pogut preservar. Per què això? Sí, i teatres, auditoris, cinemes, ateneus, no. Perquè les dues condicions que se'ns demanava des de les autoritats sanitàries eren que no hi hagués interacció, o poca interacció, per dir-ho així, la mínima possible, i mobilitat. Tota aquesta part, per descomptat, que no genera ni massa interacció ni massa mobilitat, ells consideraven que teatres, auditoris, ateneus i cinemes sí, a nosaltres ja ens agradaria que la cultura movés tantes masses com perquè s'hagués d'interrompre, però davant d'una pandèmia qui acaba manant són les autoritats sanitàries i per molts arguments que vam posar sobre la taula, que en vam posar molts i amb la Laura en vam compartir molts, hi ha un moment que també has de ser solidaris amb una decisió que tu no tens totes les dades que tenen ells i que s'havia de revertir una corba que s'anava enfilant cada vegada més i que sobrepassava l'1, la RT1, que ens hem fet experts en temes sanitaris i vam haver d'acceptar-ho. Però ha sigut amb aquesta línia fina i ara ja, en moment de represa, doncs tornem a mirar de reobrir tot. I de normalitzar, de poder recuperar la normalitat màxima dins de la situació de pandèmia i de normalitat amb totes les mesures de prevenció. La veritat és que s'ha de valorar molt també l'esforç que han fet tot el sector cultural per complir amb totes les normatives, complir amb totes les lògiques de ventilació, tota l'adequació que hi ha hagut de molts espais, moltes vegades amb mampares, amb lògiques d'entrada i de sortida diferents perquè no es produïssin la separació de les cadires. Per tant, en aquest sentit hi havia aquest neguit perquè no es pogués haver respectat en aquest cas aquests esforços que s'havien fet, però sempre les autoritats sanitàries tenen la darrera paraula, és la seva competència i per tant en aquest sentit la consellera em consta que ha fet tot el possible i avui hem celebrat aquesta retorn a la normalitat que esperem que sigui progressiu i que pugui ser complet. Exacte, com més aviat millor. Ens parlen de projectes, de trobar els artistes, portar els artistes a les escoles, revifar i reconstruir la joventut, ens diuen després de la pandèmia. Jo a vegades quan s'esmenten projectes d'aquesta naturalesa, m'agrada recordar algunes de les coses que jo ja vaig dur a terme de manera interseccional, a vegades amb espais que jo deia portar des de la institució la literatura allà on no se l'espera, també portar la cultura allà on pot tenir qualsevol tipus de ramificació inesperada. Per exemple, abans parlàvem de la relació entre cultura i salut, perquè estem parlant molt de la Covid. Jo recordo quan, per celebrar el Dia Mundial de l'Alzheimer, per exemple, treballant en biblioteques i treballant amb associacions de familiars de l'Alzheimer, érem capaços de, per exemple, portar poetes que han escrit llibres sobre aquesta malaltia per poder compartir aquesta lectura amb familiars que estan en aquests moments passant la malaltia i poder compartir aquest poder guaridor que té la paraula, que té la cultura. I era absolutament esborronador veure la reacció de gent que probablement mai no hagués pensat que podia interessar-se per un recital de poesia, però que com que temàticament era una qüestió que els afectava vitalment, doncs deien: ostres, és molt emocionant perquè jo sento això mateix, però no tinc les paraules per dir-ho. I aquí jo crec que amb aquesta frase queda perfectament evidenciat la força de la cultura dels artistes, de com els artistes ens han ajudat, no?, moltes vegades a posar paraules a allò que nosaltres no en tenim, però que sabem reconèixer, a donar-nos en imatge allò que nosaltres no sabem expressar. I per tant, totes les activitats, com vam dur a terme projectes amb salut, perquè l'art té aquesta missió curativa i projectes, per exemple, en hospitals, amb tractaments psiquiàtrics vinculats al Museu Nacional de Cultura, ho vam fer també des de la Conselleria. I amb el Centre d'Art La Panera de Lleida, que feien aquest projecte amb l'Hospital Arnau de Vilanova,
Jo crec que aquí, i tu ho has dit una mica, però potser podríem insistir més, perquè jo crec que va ser en època teva de directora de la Institució de les Lletres Catalanes que les lletres d'alguna manera van sortir, no dels llibres, perquè continuen estant als llibres, però van sortir al carrer, no? I van no només a les aules, que era una cosa com més, potser més lògica, més raonable, van anar a això, van anar a les presons, van anar als hospitals, van anar al camp fins i tot, van anar, bueno, no sé, la llista era llarguíssima, segueix sent llarguíssima perquè són d'aquests projectes que queden, no? I que es mantenen. I que es mantenen, i que doncs encara ara, i l'altre dia en el Consell que vam tenir la setmana passada de la Institució de les Lletres Catalanes, el Consell Assessor, encara sortien, no? Encara es posaven en valor projectes que s'havien iniciat en aquell moment. I això, doncs, en altres camps, com tu bé dius, que quan com a consellera vas iniciar en altres camps, doncs és important que... I a més, ara que tinc l'Àngels aquí també, amb exposicions que, per exemple, hem volgut, justament perquè treballem des d'una gran precarietat, parlant amb el món de l'art, un projecte del qual ens sentim molt orgulloses, perquè va ser, a més, una de les exposicions de més èxit, l'exposició retrospectiva sobre l'univers de Lluís Llach per commemorar aquests seus 50 anys de carrera musical, que era un projecte que neix i que troba un espai en l'Art Santa Mònica, que és un espai privilegiat en aquest sentit d'exposició, i que gràcies al talent, naturalment, de Lluís Danés en la concepció i de totes les persones que van participar-hi, va tenir lloc físicament durant... Van ser forces mesos, jo ara no recordo. Sí, perquè amb la pandèmia l'hem allargat. La vam allargar fins fa poc, fins fa un mes i mig o així ha estat, i per tant la vam inaugurar l'1 d'octubre del 19, doncs no ha estat un any, però ha estat molt, i a més ha sigut l'exposició més visitada. Això, que és una molt exitosa, perquè combina, és una manera de llegir la trajectòria musical, però de sentir-la, de reduir l'efecte visual per obrir l'efecte sonor, de trobar aquesta cruïlla de llenguatges, però amb tots els recursos, amb tots els esforços, fins i tot també de tota la tecnologia, perquè hi havia també tot un apartat inicial on podies de realitat virtual i fer una immersió en la trajectòria musical de l'estimat Lluís Llach, però perquè tot això no s'acabés, diríem, que les exposicions físiques tenen aquesta... Però ens costa tant aixecar projectes que no volem que els projectes es malbaratin, desapareguin. I va passar amb l'exposició de Baltasar Porcel, una exposició que vam poder fer també al Palau Robert i que després va anar al CaixaFòrum de Palma i que després ha trobat lloc d'acollida a Andratx, a la vila natal de Baltasar Porcel, o en aquest cas, amb el cas de Lluís Llach, amb l'exposició, posant-nos a treballar conjuntament des de Patrimoni, des de la Direcció General que era abans de l'Àngels, de la consellera, i també amb l'Ajuntament de Verges, poder mirar de treballar a la una perquè aquells projectes que valen la pena i que s'hi ha fet una inversió de diners puguin recuperar-se, en aquest cas, a altres llocs, buscant aquesta dimensió de futur i ja el que pugui ser a l'espai incipient de creació d'un centre, d'un espai museogràfic dedicat al cantautor català Lluís Llach. I a sobre també és aquest reaprofitament de recursos, fer la cultura sostenible, que també és un dels nostres objectius. De la mateixa manera que la volem paritària, doncs també la volem sostenible, la cultura la volem transformadora, vol dir tot això, i en aquest sentit doncs una exposició que normalment quan s'acaben les exposicions a vegades s'acaba el recorregut, buscar-hi una altra vida. Doncs va ser tu que vas connectar amb les diferents... La resta ho vam fer possible, però perquè també tu ens vas marcar el camí d'alguna manera. Però és una manera de fer que també diu molt de saber la migradesa de recursos que tens i de mirar d'aprofitar-los al màxim i que tingui una nova vida i que a més en aquest cas passi. I això també m'agradaria parlar-ho amb tu perquè aquest any hem pogut estar en el Festival Nacional de Poesia que està radicat a Sant Cugat i la consellera és santcugatenca i el Festival Nacional de Poesia era una iniciativa que abans no es deia Festival Nacional de Poesia, era un festival de poesia que tenia Sant Cugat i que tenia una nit de poesia que gairebé feia com
la competència al Festival de Poesia de Barcelona, que era més internacional aleshores, i que es va treballar això també va ser per reivindicar els sent tu autors directora de la institució catalans. Que li vas donar aquesta qualitat i que jo crec que Sant Cugat sempre ho ha reconegut també, no? Perquè jo en aquest cas també me'l sento meu perquè va néixer una cosa petitona sent regidora de Cultura i clar, quan jo vaig veure que la Laura com a directora de la institució el proposaves i l'impulsaves a Festival Nacional, ostres. Però veus, és aquesta idea que a vegades quan ens diem quin model de cultura volem? Doncs volem un model de cultura on no tot hagi de passar a Barcelona. I ara hem posat 2 exemples. Un era aquesta exposició actual de Lluís Llach, que acabarà a Verges i que trobarà un espai que podrà ser aquest germen, no? d'un espai museogràfic, un centre d'estudis sobre la figura de Lluís Llach, però ara parlàvem d'un festival de poesia que aquesta feina continuada de la regidoria de Cultura de Sant Cugat, en col·laboració amb el govern, en col·laboració amb les biblioteques, amb les llibreries, no? Amb tots els espais culturals, perquè quan arriba el festival a Sant Cugat la ciutat s'omple de poesia, on també es va a les escoles, on també es va a llars d'avis, etc., al comerç, a les aparadors, etc. Doncs valia la pena poder-ho convertir, premiar tota aquesta trajectòria de reconeixement i donar-li la categoria de Festival Nacional de Poesia, i que no calia que fos a Barcelona, com altres tantes iniciatives estan en altres llocs. O la xarxa de centres de creació i d'arts visuals, que puguem tenir-los a tot arreu, que ens acostumem a... I ara amb la xarxa de fibra òptica, que el país quedarà connectat també amb aquesta altra infraestructura, no? Que permet que molta gent pugui continuar vivint allà on ha viscut sempre, però això no impedeixi ni sigui un obstacle per tenir totes les oportunitats a l'abast de la mà, doncs jo crec que anar dotant tot el país d'equipaments de primera és una manera de demostrar, no? Com la cultura pot arribar a tot arreu. Que hi ha vida intel·ligent més enllà de Collserola. Sí, ara ens diuen, gràcies a vosaltres a l'Alta Ribagorça tindrem arxiu comarcal, ja estem encantats. Ha costat molt, però efectivament és així. Ara ens diuen que... Això sembla una pregunta gairebé com del temps, Gairebé allò, quin temps farà a tal lloc? Perquè diuen, tenim entrades, Junts ens diuen que tenen entrades per 2 funcions de la Núria Esperta a Sant Andreu de la Barca i són de Martorell, i són una bona colla. Sí, podran anar. No sé, depèn de quan sigui. De moment tenim confinament municipal, estem treballant per poder tenir aviat que aquest confinament municipal passi a ser comarcal, per tant, més o menys llavors ja es podria. Si tot va bé i les dades mèdiques o sanitàries les tenim més o menys controlades, encara que s'hagin marcat períodes de 15 dies, potser amb aquesta voluntat de fer cirurgia fina podrem moure-ho. Això ja no és tant la nostra voluntat, que és total, sinó que salut ho validi, no? Aquí ha d'anar tot acompanyat. Si no anem acompanyats, no... I ara ens diuen, l'Arnau ens diu, presidenta i honorable consellera, mare de Déu, impulsareu la digitalització de tots els arxius municipals i comarcals? Amb la pandèmia es dificulta l'estudi pels estudiants de la universitat. I gràcies per el comentari que hi afegeix. Però això és fonamental, és una de les coses que hem estat treballant per fer. Quan parlàvem d'aquesta connexió, que ha de ser una altra forma de connectar les infraestructures culturals, i és a partir de tota la digitalització i la feina que hem estat fent en aquest àmbit i la que queda per fer. La que queda per fer, però és evident que és una fita que el camí ja ha començat i que hi hem de seguir perquè és la manera també. És la manera que hi hagi una doble xarxa, la física de la preservació, la digital, la de la difusió, la consulta i la possibilitat que aquest coneixement que està en uns espais tancats sigui un coneixement obert i que, per tant, justament pels estudiants, pels investigadors, pels estudiosos d'aquí i d'arreu, doncs la distància no representi una dificultat a l'hora de... Bueno, i passa també a l'arxiu que tenim a Sant Cugat, que fa l'Arxiu Nacional fa una feina
de digitalització ingent, de digitalització dels fons, com també ho està fent la Biblioteca de Catalunya, per crear estructures robustes de preservació del nostre patrimoni cultural i de difusió. Tot allò que es digitalitza és allò que té nova vida, perquè no només passarà en l'àmbit tancat de les instal·lacions, tot sovint reservades a especialistes, i en canvi hi ha la possibilitat de generar coneixement obert. Ens pregunten, i haurem d'anar acabant, hi ha hagut una pregunta que ens deien sobre propostes per les entitats de cultura popular, als barris, als pobles i ciutats, i quin paper pensem que ha de tenir la cultura a la república que volem. Bueno, no sé si vols, consellera, parlar de les entitats de cultura popular. A veure, tenim propostes que la pandèmia ens les ha aturat una mica, però hi ha propostes, una proposta molt sòlida i que jo crec que està molt ben trebada, que és sobretot en el món de la dansa popular, revisada i posada al dia, feta també amb diferents esbarts punters, com pot ser l'esbart de Sant Cugat, l'esbart de Rubí, d'aquests que han marcat i que han sapigut posar la... I han contribuït a la internacionalització també, perquè han estat dels esbarts que més ens han posicionat en el món. Hi ha diferents propostes que ara potser seria molt llarg d'explicar, però que sí que és una de les nostres eines, i la Direcció General de Cultura Popular i Tradicional, que fa molt bona feina en aquest sentit, té diferents eixos. Vam tenir ocasió, jo llavors era consellera, d'acompanyar el president Torra a la inauguració de l'Smithsonian Festival de Cultura, que va tenir lloc a Washington i que va ser veritablement un aparador de primera per poder mostrar la fortalesa de la nostra cultura popular, dels castells a les falles, de les catifes, a tota forma de danses populars, també de tot arreu del nostre territori, també en llengua occitana, també en aranès. Vam poder fer un mostrari, i aquí el conseller Puig era un dels projectes que havia impulsat quan ell estava al capdavant de la Direcció de Cultura Popular, i va ser com un aparador ideal al món quan vam ser cultura convidada, com ho ha estat Catalunya en la Fira del Llibre de Buenos Aires, o ho va ser en el seu moment a la Fira de Frankfurt, la feina que s'està fent també des de l'Institut Ramon Llull com a una de les àrees. Hem estat parlant dels diversos sectors de la conselleria, també el de la internacionalització, ara que parlaves dels esbarts. Doncs l'Institut Ramon Llull té aquesta missió de portar la cultura catalana al món. La consellera ha pogut estar a París fa molt poc amb l'arquitectura, que també és tan important. És una de les preguntes que es feia el director del Pompidou, de dir què passa a Catalunya, perquè eren 2 estudis catalans que no només s'exposaven, sinó que el Pompidou rebia obra seva, que això és més insòlit, no? L'estudi d'Olot a l'RCR i l'estudi que són de Banyoles, MIAS, que ara el tenen a la ciutat de Barcelona, i em deia, què passa a Barcelona? Dic, no, dic, què passa a Catalunya? Perquè mira, resulta que cap dels 2 estudis aquests són de la ciutat de Barcelona, es va quedar així quan m'havia parat. Dic, no, un és a Olot i l'altre és a Banyoles. I llavors hi havia una persona també del seu equip que diu, això està cap a la Costa Brava, i es anaven situant una mica. Dic, sí, està una mica més amunt, no? Més enllà dels artistes que sempre ens han... de Dalí, etc., però ara la cultura catalana... I es preguntava el tema això, com era que hi havia... Dic, bueno, perquè és un país de creadors, la creativitat ha sigut una de les nostres riqueses, nosaltres no tenim petroli, no som rics, no tenim... Però, en canvi, la cultura... Som emprenedors i som artistes. I som creatius, i això és una evidència. I la veritat és que la feina que es fa també des d'aquesta missió d'internacionalització de la cultura permet que més alts àmbits siguin coneguts arreu, i que permeti això, que hi hagi gires d'artistes, de cineastes que guanyen premis als diversos festivals del món, i per tant que posem en valor aquesta cultura catalana tan absolutament creativa, reactiva, propositiva i sempre crítica, que és una part fonamental del seu ADN, del que ha de ser. Si us sembla, com que hem d'anar acabant, ens preguntaven el paper que ha de tenir la cultura a la república que volem. Doncs jo moltes vegades quan em pregunten quina república vols, i hi ha gent que
que prioritza una cosa, evidentment diu, hi ha gent que diu, jo vull una república verda, també. Volem una república justa, faltaria més. Volem una república lila, això ha de ser així perquè pugui ser igualitària i pugui ser amb equitat per tothom. Volem una república pròspera, naturalment. La cultura genera riquesa. La cultura és riquesa i la cultura genera riquesa. Totes les indústries culturals i les empreses del món de la cultura, ara que parlem dels problemes dels autònoms, és que jo li deia l'altre dia al ministre, és que vostè sap perfectament que molts dels treballadors de la cultura són autònoms, que ens calen normatives, que ens calen regulacions, que ens cal l'Estatut de l'Artista, que cal atendre les seves necessitats específiques de contractació i, per tant, des de la Seguretat Social, que ells tenen competències. Nosaltres les volem totes, però mentre les tinguin ells, que les facin servir, que donguin ajuts directes als autònoms. Jo insisteixo molt en que Espanya és l'únic país d'Europa que no ha concedit ajuts directes. Ha permès avals o ha permès crèdits, però això és endeutament. La gent necessita els diners i els necessita ara. I necessita tenir un estat al costat que li doni aquest ajut. I els treballadors de la cultura viuen en gran mesura sent autònoms. L'estat espanyol els hi puja les quotes. Aquesta és la sensibilitat. En els pressupostos generals de l'estat hi ha una pujada de quotes pels autònoms quan s'ha prohibit l'activitat cultural a conseqüència de la pandèmia durant un temps tan llarg. Doncs és evident que en aquesta república que volem justa, lila, verda, lliure, sobretot la volem lliure, pròspera, la volem culta. I la volem culta perquè això vol dir que serà respectuosa amb el passat i serà oberta al futur. Que Catalunya ha estat sempre un país de cultura, necessita aquestes eines per poder les eines pressupostàries, perquè el talent ja hi és, necessita les eines pressupostàries i el convenciment de que ha de ser un element nuclear també hi serà. Per part d'aquesta consellera, segur. Aquesta presidenta. Si ho soc, és evident que també, perquè la cultura és un element cohesionador, integrador, que ens dona aquesta singularitat i aquesta identitat i ens obre al món. Hem exportat sempre cultura, necessitem mantenir-la viva dins, ara hem d'estar al seu costat. I això és el que fem, això és el que continuarem fent. I ens parlen que tinguem bons consellers d'Economia perquè duguin a terme aquests grans projectes que tenim per la cultura i que tindrem. Confiarem que sigui així, hauran de ser les millors persones per dur endavant totes aquestes feines i sobretot el més important, l'actitud, el lideratge, l'amplitud de mires i l'entusiasme per poder treballar amb una cosa tan absolutament valuosa i agraïda com és la cultura. Bueno, ja has fet el teu primer Instagram. Ja no podré dir que no n'havia fet, que no n'he fet, com era el primer. Estic molt contenta de tenir aquí la consellera. Moltes gràcies. Molt contenta i honorada d'acompanyar-te. Moltíssimes gràcies a tots. Si teniu més preguntes, com que ho tenim una mica lluny, jo he anat veient aquí, però si em queden per contestar les respondrem i moltes gràcies a tots i esperem aquests dies tornar-nos a veure. Tenim més converses preparades amb el conseller Puigneró, amb el conseller Tremosa, parlarem del país digital, parlarem dels reptes econòmics i de futur, i tenim més sorpreses preparades. Ens veurem en aquests dies aquí, si ens hi voleu trobar. Molt bé. Moltes gràcies a tots. Bona nit.